Jutjat número 3 de Palma ens ordena buidar els 22 pisos que queden habitats als apartaments d'on Pepe d'Escudulà. I tenim 30 dies, que és fins al 17 de desembre, per executar-ho. Aquestes són les declaracions que l'alcalde de Sant Josep, n'Àngel Luis Guerrero, va fer dissabte pel matí en relació amb el drama dels veïns de les escales 3, 4 i 5 del bloc A dels edificis d'on Pepe. Assegura que l'únic interès darrere aquesta decisió és la vida de les persones. Ens poden insultar i acusar-nos de tenir intencions ocultes. No hi ha res d'això. I que en tants avisos sobre l'estat de l'edifici, com diu, no fer res seria una temeritat. No me cansaré de repetir-ho. No és l'Ajuntament el que els hi treu. És un edifici que en qualsevol moment pot causar una tragèdia, com desgraciadament hem pogut veure recentment a Castelló o a Miami. Guerrero va insistir en que l'Ajuntament és l'única institució que ha fet coses efectives, havent invertit ja prop de 500.000 euros en aquest drama. Per això demanen la implicació del Consell d'Eivissa i del Govern Balear, amb qui ja han parlat per establir ajuts en el lloguer. Fins llavors... Els acollirem en un establiment turístic perquè no tenim res més o cap altra opció. Des de l'Ajuntament asseguren que empraran tots els recursos dels que disposin perquè aquesta sortida sigui el menys traumàtica possible i que serà llavors, quan l'edifici ja estigui buit, quan analitzin si aquest bloc d'apartaments té cap possible solució.